Shalom, benvinguts a Alayam, un podcast sobre Israel, Palestina i l'Orient Mitjà. Som en Pol Sánchez. I l'Ofer Lashevitsky. Aquest projecte es sosté amb les vostres aportacions. Pots recolzar-nos al nostre perfil de Patreon a partir de 5 euros al mes. Comencem. Avui parlarem del viatge que vaig fer la setmana passada a Polònia, un viatge a la memòria, per conèixer els llocs on van viure els meus avantpassats abans de ser assassinats a l'Holocaust. Pol, shalom, bon dia, ben tornat que sóc, em trobaves a faltar? A tu, sempre. Tot i que et vaig veure el dimarts al Parlament de Catalunya. Correcte, correcte. De fet, d'això va una mica aquest capítol diferent i especial. Per això vam considerar adient, donat que aquest dimarts hem celebrat el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust i em va tocar per casualitat donar el discurs al Parlament. Incloent, per cert, uns 4 o 5 personatges al públic amb kefilles palestines. Ostres, jo no me'n recordava d'aquest detall. No sé si dir alguna cosa Bueno, parla per si sol, no? Sí, hi ha coses que no mereixen més comentari. Però bé, sí, es va juntar tot perquè justament 2 dies abans, diumenge, jo tornava de Polònia d'un viatge que tenia pendent, pensat i preparat fa molt de temps, un viatge colpidor que ara una mica analitzarem i després doncs, es va donar aquesta situació on em van convidar a fer aquest discurs al Parlament. Tot plegat ha estat molt emocional, molt intens i per això hem considerat interessant fer un capítol al respecte Clar, perquè per deus parlar... tenir moltes històries que explicar, moltes reflexions. Bé, a part de que nosaltres, jo, inclòs, i els oients devem tenir moltes ganes de saber què Sí. has trobat. Però no vas anar sol, no vas anar sol a Polònia. Va acompanyar l'insigne reporter Plàcid García Planes, que, sorpresa, tenim aquí avui amb nosaltres. Bon dia, Plàcid. Bon dia. Plàcid, t'introdueixo una mica. Plàcid García Planas és el sotscap de la secció d'Internacional de La Vanguardia, periodista per aquest diari des de l'any 88, si no De m'equivoco. 1900, sí. 1988. I més recentment ha estat director també del Memorial Democràtic durant uns anys. Com a reporter ha cobert fronts de guerra des dels Balcans fins a Orient Mitjà, des d'Afganistan fins a Israel i Palestina. Les seves cròniques es poden trobar recollides en un fotimer de llibres que recomanem des de l'IAM. Són segell de qualitat a l'IAM. Però, Plàcid, per què no et presentes tu una mica als nostres oients? És a dir, per què no expliques, per a aquells que no et coneguin, és a dir, els més joves, quin seria com l'eix vertebrador que connecta totes les teves investigacions, tota la teva feina? Bé, tampoc hi ha un eix, diguem-ne... Suposo que deu ser la curiositat, les ganes de saber i les ganes de compartir. Però amb aquests llibres, bueno, no els has anomenat, però és un fotimer de llibres, hi ha un essencial per mi, que es diu... És a dir, el periodisme ha de servir per canviar la realitat, no? Jo, bueno, treballo en un diari, diguem-ne, que no és el New York Times, és un gran diari europeu, però tampoc és el New York Times. És a dir, cap reportatge meu ha canviat la realitat. I a més treballant a la secció d'Internacional. Però sí que hi ha una investigació, un llibre meu, que ha canviat la realitat. Jo vaig escriure un llibre, vaig fer una investigació amb la Rosa Sala Rous. El llibre es diu El Marqués i l'Esvàstica i el subtítol César González Ruano y los judíos en el París ocupado. I va provocar, diguem-ne, que s'anul·lés el principal premi a Espanya en llengua castellana de periodisme. 30.000 euros que donava cada any la família reial als rics de Madrid. Però jo vaig averiguar que aquest, periodista es va vendre periodísticament als nazis abans de la Segona Guerra Mundial i de la Guerra Civil, i durant la Segona Guerra Mundial va, diguem-ne, enganyar jueus que van acabar als camps. Et puc dir que... Perdona, Plàcid, va enganyar i els hi va treure els calés, vull dir... Sí, va enganyar per robar-los, per treure'ls els calés. Llavors, el tema és que, per exemple, aquest periodista l'any 35
a primera pàgina de l'ABC, quan el règim nazi fa les lleis racials conforme els jueus no només tenien prohibit casar-se amb alemanys aris, sinó que tenien prohibit fer l'amor encara que no et casessis, doncs aquest periodista va fer a primera pàgina de l'ABC una gran lluança d'aquesta llei. Val? Mai es va arrepentir, mai es va tirar enrere i donava nom a aquest premi. I aquest premi el van treure. Per què porto això aquí ara? Perquè fa res, just quan vam tornar de Polònia, un periodista de l'ABC va reivindicar el seu nom i que tornés a donar-se, que es posés un premi que portés el nom d'aquest periodista. Estem aquí. Sí, és un molt bon llibre, de fet, recomanem, el vaig llegir en el seu moment. Els llibres de cròniques esmentats inclouen Jazz en el despacho de Hitler, Com un àngel sin permiso, tots molt recomanables, llibres que, com a punt personal, per a mi van ser molt formatius abans d'anar a fer de periodista jo mateix a Israel i Palestina i Orient Mitjà. Per tant, tenen un bon lloc en el meu cor i record. Però anem a parlar d'aquest viatge que has fet amb l'Ofer. De fet, això és un viatge de memòria i jo trobo que sovint, Plàcid, les teves cròniques, les teves investigacions se centren molt en la memòria, se centren molt en els fets que han passat en el passat i busquen lligar-ho amb el present. Ara, el periodisme normalment s'associa amb el present, amb la rabiosa actualitat. Quina és la feina del periodista en relació amb la memòria? Aviam, el tema és que la memòria ens dona moltes claus del present. Val? A mi el que té un punt irracional, la meva obsessió amb la memòria té un punt irracional, però a mi sempre m'ha obsessionat, doncs, quan cobreixo una guerra, veure els rastres d'altres guerres que hi han a sota nostre, no? Perquè llavors, ostres, diu molt del que hem avançat o no hem avançat. L'any 22, quan el tercer dia de la guerra a Ucraïna hi vaig entrar, per un pas secundari nevant, es feia de nit. Quan vaig creuar aquest pas, a l'altre cantó no hi havia res, només migrants negres fugien d'Ucraïna, no hi havia taxis, no hi havia absolutament res, la carretera. I tots estaven així apretats uns amb els altres per donar-se calor, perquè començava a nevar i feia de nit, sota un gran cartell que anunciava la direcció on es podien visitar trinxeres de la Primera Guerra Mundial. I és com una obsessió que tinc de que... És com si... és una obsessió arqueològica, com si aquests diguem, nivells arqueològics que al final tu, amb l'actualitat, n'estàs col·locant un de més, et marqués com el pas de la humanitat cap al desastre. És com trobar veritats per analogia, com buscar una veritat analògica, potser, en comptes de lògica, una associació per analogia. Analogia, a més, temporal, i guerres que altres reporters, fins i tot del meu mateix diari, van cobrir. Sí. Llavors, anem a parlar d'aquest viatge a Polònia, Ofer. Per què no ens poses tu en context ara? Parla'ns del que sabies de la teva família, dels teus avis de Polònia, abans de fer aquest viatge. Què en sabies d'ells creixent i per què volies fer aquest viatge? Molt bon inici, molt bon començament. Aviam, tant jo com els meus germans naixem i creixent sent conscients, a mesura que ja passem de ser nens, de que som hereus de la Shoah, no? De que els nostres avis, tots dos, van sobreviure en aquesta calamitat, no? En aquest capítol històric tan fosc. Jo, com a nen petit, recordo de la meva àvia el tatuatge al braç esquerre, no? Amb el número de presonera, que en aquest cas això passava només a Auschwitz. Per tant, era una prova de que la Safta Adela va sobreviure a Auschwitz. Era l'únic camp de concentració i extermini on tatuaven els presoners. Jo crec que arran de que començo a estudiar periodisme, a mi sempre m'ha interessat molt la història, però suposo que aquests temes
comences a prendre més consciència ja quan ets adult, no? En el meu cas, doncs, a mesura que començo ja a estudiar a la facultat, periodisme, em començo a interessar molt doncs, per la història, per la meva història, evidentment pel conflicte a l'Orient Mitjà, que en parlem aquí habitualment, i el tema de la Shoah i l'Holocaust és com que sé que està en allà, és com un núvol que està per sobre meu, per sobre nostre, però és una mena de capsa un tabú, fins i tot et diria jo, que ningú mai ha obert a la meva família, com a tantes altres, t'haig de dir. El motiu crec que el trobo evident, no? Me mare, l'Atzvia i el seu germà, el Moshe, són els fills d'aquesta història. I com ja sabeu, Pol i Plàcid, i probablement molta de la gent que ens escolti, a Israel un cop es va fundar l'Estat d'Israel, on van arribar molts refugiats supervivents d'aquesta tragèdia, aquesta història es va guardar també en un calaix, perquè no casava amb la narrativa històrica del moment, no? D'aquest nou jueu jove, pioner, lluitador, constructor de la nació jueva. Això anava en contra del relat dels jueus enviats literalment a l'escorxador com animals a tota Europa, no? Per tant, els meus avis arriben a Haifa, a Israel, refan les seves vides, però aquest tema no és que mai agafessin els seus fills, els sentessin en una taula i diguessin, ei, anem a passar revista de què ha anat amb aquesta història, no? Llavors, per una combinació de la meva curiositat i necessitat de saber, de trobar pistes, dades que, no, que mai s'han explorat, per una també combinació, diria jo, del que hem viscut a partir del 7 d'octubre, no? D'aquest auge antisemita bestial que mai ens hauríem imaginat que la nostra generació patiríem. I també i sobretot, val a dir, per la insistència del company que tenim aquí, el Plàcid García Planas, que fem disclosure, és un gran amic i al que li tinc molta estima i ell ja diria jo que des de poc després del 7 d'octubre o fins i tot abans em porta insistint moltíssim amb que tinc un deure pendent amb la història, no? Amb la meva història, amb la història de la meva família. Com vaig dir al discurs l'altre dia al Parlament, sóc el primer membre de la família Rubin que torna a aquest lloc dels fets i, i bé, aquesta és una mica la naturalesa. Jo, què sabia abans, Pol? Doncs molt poc. Els dos segurament, bueno, no sé, Pol, tu si has vist algun cop el Plàcid, sí, però el document, el punt de partida és solament un document PDF d'unes quantes pàgines on hi ha una traducció a l'espanyol de les memòries del meu avi. El meu avi va escriure en hebreu, en una llibreta, alguns dels seus records per una associació de supervivents de Bihawa, que és el seu poble d'origen, que es va crear a Israel, i allà va escriure algunes memòries. Llavors, en aquell document hi ha les seves memòries, algunes fotografies que es van poder salvar, els documents d'inscripció a Yad Vashem, que és el memorial de l'Holocaust a Jerusalem, i de meva àvia no hi ha res perquè de meva àvia és el poc que recorda ma mare i el seu germà, no? Clar, a partir d'aquí hi ha noms, hi ha camps de concentració, hi ha pobles, tal, però hi ha un buit enorme, no? I aquí és on doncs, amb l'ajuda inestimable del Plàcid, preparem aquest viatge a Polònia, a la memòria, en un moment adient però complicat, que és un dels hiverns més freds dels últims anys, el qual fa que també l'experiència sigui encara més... Trobes que has fet aquest viatge per conèixer més bé a la teva família o per conèixer millor a tu mateix? Jo sento que sóc una persona no diferent, però sí que suposa un creixement o un abans i un després, no sé com li voleu dir, però no és que em descobreixi a mi mateix, però sí, ostres, jo ara estic pensant en... Potser no farem aquí tots els spoilers perquè l'objectiu de tot plegat és fer un llibre, no? Hi haurà més viatges. Després ens falta un viatge a Alemanya i un altre a Israel, no? I hi ha molts llocs. Sí que podem esmentar, evidentment, tampoc passa res, però sí que jo trobo, quan vaig trepitjant aquests llocs,
sí que potser no amb mi mateix, però em trobo amb els meus avis. Vull dir, és que la paradoxa d'aquesta història és el que dic al principi del discurs al Parlament. És que dic, és que si tota aquesta bogeria no hagués passat, jo seria d'aquí, saps? Vull dir, jo quan arribo a Polònia, crec que és el primer hotel a Varsòvia, i llegeixen el meu cognom, Lashevitsky, you are from here, no? Ets com... I dic, no, bueno, no, no, o sigui, potser hauria d'haver estat d'aquí, no? Però... I, sí que sento una... no sé, la relació amb el lloc és... està plena de contradiccions. Hi ha un sentiment de curiositat, d'omplir aquest buit, de descobrir pistes i tal, però per altra també hi ha bueno, un rebuig, no? No sé, odi no, perquè jo no odio, però sí de, hòstia, trobar-te això de cara i diu, uau, això va passar, no? No és només el que he llegit als llibres o he vist a documentals i tal, que també és algo que hem anat parlant molt durant el viatge, que hi ha aquesta espectacularització de la Shoah, no? Amb aquestes pel·lícules i la llista de Schindler i tal, que tots són, no? Es veu com molt, molt, molt dramàtic i tal, però sembla estar fet com quasi una ficció, no? Mhm. I després tu vas allà i no només veus la brutalitat de la història, sinó que veus que és la teva història, no? És la teva família que podries haver conegut. Per mi, la paradoxa, quan parlo amb amics meus aquí a casa, a Catalunya, on sigui, és dir, ostres, vosaltres heu crescut rodejats de cosins, de tiets, de tal qual. Jo no, perquè els van matar tots, saps? Vull dir, per sort, va sobreviure la meva àvia, que va ser l'única de tota la seva família, i el meu avi, que només li va sobreviure una germana gran, la Míriam Rubin, que va emigrar a Palestina l'any 36. Llavors, malgrat tot el pes de la història, em sento molt... dues coses. Un, molt afortunat, perquè si estic aquí és gràcies a ells, i dos, em sento amb una responsabilitat molt gran, perquè si no faig això jo, qui ho farà? Mhm. No? I els meus avis ja no hi són, i els supervivents de la Shoah en queden 200.000, d'aquí 4 dies no hi seran. I veiem el món on estem, no? Llavors, el gran repte, i aquí també ara el Plàcid ens podrà explicar més, no? Per mi és dir, ostres, com anem aquí, què ens hi trobem, eh, com interactuem amb aquestes troballes i després què fem amb això, no? Perquè jo Clar, vull perquè fer, jo vull fer un relat, un llibre que serveixi per explicar i per sacsejar, no? I per dir, ei, per alertar, de dir, és que aquest fenomen no és només un fenomen pretèrit que va acabar així, sinó que els seus símptomes tornen a ser molt presents a dia Clar, d'avui. perquè vas anar amb el Plàcid, que és un gran Virgili en aquest cas per aquest tipus de feines, ja que, com hem esmentat en la introducció, ha fet investigacions d'aquest tipus en altres països i sobre fets històrics. Llavors, Plàcid, tu que has treballat, això, has viatjat a molts països per fer investigacions, com et planteges un viatge d'aquest tipus, a priori? Quins preparatius són essencials i què prioritzes? L'accés, la seguretat, la narrativa, potser? La narrativa. Sí, l'Offer ha dit una paraula, bueno, una frase clau, omplir un buit. Vale? Com l'omples, si l'omples al final bé, malament, però es tracta d'omplir un buit. Jo, aviam, escriure és una manera de teràpia, també, eh? Vull dir, la narrativa és una teràpia. Jo és a dir, sobretot jo li vaig dir a l'Offer i li vaig dir, ostres, has d'anar allà quan vaig llegir el document aquest del seu avi. Dic, però com és que encara no hi has anat? No? I li vaig estar dient, hi has d'anar, hi has d'anar. I res, al anar-hi, com qualsevol reportatge que fas, anar una mica amb reset. No esperar-te res. Esperar-te dona igual és igual el que et trobis. És la sorpresa, no t'esperis res. Vés-hi. Vale? Això sí, tècnicament, doncs has de fer un planning, has d'anar aquí, després allà, per guanyar temps, diguem-ne, ja has de, que és el que li vaig recomanar a l'Offer,
contactar amb associacions o arxius d'allà que ja et localitzin les adreces, els noms, tal, dels avantpassats, dels avis, dels besavis, i ho dic per no, li vaig dir per no perdre temps en allà. Val? Va ser una setmana intensa, perquè la Samantha, us pot explicar, l'Ofer Quies, ens va fer un planning allò, que és el que havia de ser, però en aquest cada lloc era perdoneu-me l'expressió, era una puta sorpresa. No sabies ja del que et trobaries, no? Eren sorpreses agradables, desagradables, de tot. Però aquest és el viatge. És el viatge... Tu demà no saps què et passarà. És la incertesa, el desconegut. Doncs això, o sigui, el futur és incertesa, és desconeixement. En el cas, aquest passat, aquest retorn a aquest passat, també és incertesa i desconeixement. No saps què et trobaràs. En tot cas, no era un viatge històric, perquè la història ens parla del passat. Era un viatge més de memòria, perquè la memòria ens parla del present. Llavors, aquestes feines d'investigació, en quina proporció diries que són preparació prèvia i en quina proporció són capacitat d'improvisació? És molt difícil. Cada investigació, cada viatge, cada cosa té el seu què. És molt difícil dir. Ara, això és com, diguem-ne, quan jo plantejo un reportatge, que dic, bueno, estic en un conflicte o no un conflicte, avui aniré a fer un reportatge de tal cosa, vulguis o no, sempre penses, ostres, segur que em trobaré tal, tal, però no pensis en res. Reset total, i allà i el que et trobis. I a vegades no trobar-te res és la història. Sí, no s'ha d'estar també com despert, o com dir-ho, no és la paraula, receptiu. S'ha d'estar com receptiu al teu entorn, als detalls que vas trobant, perquè potser, si no, estàs parant atenció a l'entorn. No, com receptiu, no, obsessionat. Mm-hmm. I el que et deia, a vegades, el no trobar-te res, aquesta és la història, que seria el cas una mica d'aquest viatge, perquè és un viatge ple d'absències. I llavors, quan és un viatge tan ple d'absències, la mínima pedreta que et trobes relacionada amb allò, agafa la mida d'una sinagoga. Saps què vull dir? És que i n'hem tingut moltes, d'aquestes. I per sort tinc testimonis perquè crec que hi ha coses que després escriuré i dirà, hòstia, aquest està fotent-se una flipada, però dic, no, tinc el Plàcid i la Samantha, que l'has esmentat, que està bé que Doncs espera, expliqui. ja que has esmentat la Samantha, i entrarem en alguns d'aquests detalls més endavant en la conversa, però posa'ns en situació, Ofer, porta'ns més a quan aquest viatge ja saps que el faràs i comences a preparar-lo i a buscar contactes. Què passa? Qui t'ha ajudat al llarg del camí? Bueno, el company, que l'hem esmentat i està amb nosaltres, peça clau. I una cosa que veig jo, dic, és necessari, imprescindible, trobar una fixer de confiança. Per què? Perquè anirem a pobles enmig del no-res on, evidentment, hi ha dos hàndicaps aquí. Un, l'idioma, vale, l'anglès, i dos, com es tracta la memòria a Polònia. O sigui, no sé fins quan l'audiència estarà familiaritzada, però hi ha dues maneres molt contraposades d'afrontar aquest tema a nivell nacional i generalitzant ara entre el que és Alemanya i Polònia. Alemanya, a nivell nacional, fa aquest perdó col·lectiu, reconeixement. Per exemple, els alemanys van pagar una pensió vitalícia als meus avis fins al dia de la seva mort, no? Com a reparació, no? Llavors, a nivell nacional, Alemanya això ho ha treballat. Després hi ha també particularitats, com em recordava el Plàcid també, i com també he vist durant el viatge, que si després escardes a cada família alemanya i preguntes què és el que feia el teu avi, aquí ja potser la conversa s'acaba, eh? Això és un altre tema. Però a Polònia és un país molt delicat i molt conflictiu amb aquest tema. No oblidem que Polònia i d'altres països, Europa, Lituània, Ucrània, etc., també tenen un passat i un arrelament antisemita molt profund i que molts polacs van ser col·laboracionistes dels nazis, i després que la pròpia Polònia té una història de per se molt dura, no? Un país ocupat, no?
per russos, després amb els nazis i els soviètics, i ara sota un règim, i ara sobre l'altre, i ara perdem la independència. Llavors, en el moment en què ells, finalment, després de la caiguda de la Unió Soviètica, recuperen la seva sobirania, gairebé tot el que té a veure amb la memòria històrica és per reivindicar la seva pròpia heroïcitat, valentia, patriotisme, etc etc. I llavors, clar, això t'ho trobes segons quin memorial o segons quin camp de concentració o plaça on va passar certa cosa, la placa va ser posada durant l'època soviètica i potser el fenomen jueu pràcticament queda diluït perquè als soviètics tampoc els agradaven especialment els jueus, etc etc. I el que passa, o el que jo sentia, és que dic, ostres, jo no puc anar sol i anar al poble del meu avi o al poble de la meva àvia i anar a preguntar allà, escolti, mira, que sóc el net de tal, què li sembla aquesta història? Quan potser alguns dels propis vilatans, qui sap si van col·laborar, no? Llavors, per mi era fonamental tenir una persona de confiança que no només m'ajudés prèviament a fer una primera i important recerca a arxius i així estalviar-me molt de temps, sinó també que sobre el terreny fos capaç de donar-me explicacions, pistes claus i ser capaç de traduir entrevistes molt importants, que és el que va passar. No? I gràcies a la Samantha és una noia mexicana, molt joveneta, de 25 anys, si no m'equivoco. De fet, me la vas presentar tu, Pol, perquè Correcte, vam jo la vaig coincidir. conèixer a Bolònia en un context de feina. Sí, en un context de feina dels projectes de memòria del judaïsme europeu en els que tu treballes, i va ser una troballa fonamental, no només ella, sinó el centre on treballa, Brama Grodska, a Lublin, que vam tenir la sort de conèixer amb el Plàcid, perquè ens va fer una visita guiada a la Samantha, i a més vam conèixer el director, el Thomas, i és un centre, un lloc brillant, on hi treballen gairebé una quarantena de persones, tots polacs, no jueus, compromesos militants amb la memòria històrica, i no només amb això, sinó també com ho fan. Ho fan d'una manera brillant, tenen, bueno, una antiga casa que van recuperar per construir aquest centre, just tocant del que se'n diu la Porta Jueva del casc antic de Lublin, perquè als afores hi havia el barri jueu abans de ser. Això és el significat de Bramagrotska, no? Correcte, Bramagrodzka vol dir porta jueva en polac, no? I allà, bueno, el Thomas, que és el fundador, pues amb un grup de llavors joves universitaris, van detectar als anys 90 aquest buit en la memòria, i sentien com la presència jueva al seu lloc a Lublin era tan important i era tan obviada, no? Alhora, doncs aquesta bona gent va impulsar aquest projecte que avui en dia us recomano per qui estigui interessat en aquest tema de la memòria històrica de la Shoah. És una parada obligatòria anar a Lublin, a Bramagrodzka, i contactar amb aquesta bona gent perquè fan una feina brillant. Llavors, això, la Samantha va ser clau perquè si no hagués estat per la Samantha, jo i després el Plàcid, que va arribar un dia més tard, haguéssim perdut molt de temps picant a la porta i anant a aquest arxiu i de zero preguntar tal. No, no, jo vaig arribar en els llocs i als arxius i ja havien fet una feina prèvia, no? D'escarbar entre llibres, registres, tal i qual, i a veure què Fantàstic. trobo i què no. I clar, això ens va permetre que en un sol dia vam llogar un cotxe, jo vaig arribar a Varsòvia primer, allà vaig fer un petit tour del gueto de Varsòvia per entendre una mica tal, tot i que no és la meva història no passa a Varsòvia, passa a la zona de Lublin. A Lublin I on es troba a Polònia. Lublin està pràcticament al centre, saps? Si mires el mapa, hi ha Varsòvia més a dalt, Lublin pel centre i Cracòvia més a baix, més al sud oest. És Eh, rural o és més aviat urbà? no, no, Lublin No, és una passada. Bueno, de fet, ens va encantar. Parlo també pel Plàcid. És una ciutat més petiteta, no? Que la dimensió de Varsòvia o Cracòvia, però molt bonica, amb un casc antic preciós. I a part la diferència, conservada, perquè no va quedar arrasada per la guerra, com va passar amb Varsòvia. D'acord? I llavors els edificis històrics del centre de la ciutat, el que era el barri jueu no existeix, això s'ho van carregar els alemanys,
Però el casc antic de Lublin existeix i és una preciositat. A mi em va encantar i, a més, val a dir que, com tota la història bueno, no tota, però els pobles d'origen dels avis, Wichała i Janów Lubelski, estan a la regió de Lublin i alguns dels camps on van estar els meus avis també són a la regió, vam optar per estar la major part del temps instal·lats a un hotel a Lublin i d'allà doncs anàvem viatjant amb cotxe a un lloc i l'altre. No? I Plàcid. llavors, Has mencionat abans que heu trobat moltes absències en aquest viatge. Quina és l'absència que més t'ha sorprès? Abans, però, m'agradaria dir una cosa molt Sí, i interessant. tant. No sé si és tu l'Ofer. Clar, hi ha, diguem, monuments i plaques des de ja del final de la Segona Guerra Mundial, no? Com, per exemple, durant l'època, notes que durant l'època prosoviètica o comunista els hi costa dir als alemanys. Per què? Perquè llavors hi havia un país que era la RDA, la República Democràtica Alemanya, i no convenia emprenyar els alemanys aquells. Llavors ho carregaven tots els nazis o hitlerians. Mm, hitlerianos. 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 Llavors, hitlerians. Llavors, conforme ja va passant el temps, la barreja és curiosa. A vegades diuen nazis alemanys, o alemanys nazis, o alemanys hitlerians, o només alemanys. Mm. I llavors, però això sí que es nota, Sona, però al com, principi... sona com allò de jueus sionistes. Exacte. Al principi no obvien la paraula alemanya. I tu dius les absències. Bueno, és que tot és una immensa absència. És a dir, amb què omples aquesta absència brutal? Hi havia casos particulars, pot dir la casa de l'àvia, o la sinagoga en concret abandonada però cuidada per un polonès. L'Alofer pot parlar, diguem-ne, que trobes dos tipus de polonesos, no? Però tot és una gran absència que amb què s'omple? En el fons, s'omple amb la mirada maquillada d'aquella alcaldessa de poble que et rep i es vol fer la fotografia amb tu. Mhm, M'explico? mhm, Amb la vida que ara s'ha ficat dins d'aquests espais. A vegades a Lublin, la zona jueva, no hi ha res i és un parc. No? Però llavors et trobes fotografies que van posant com petits memorials, però en el fons tot és una mica com Berlín. A Berlín és, diguem-ne, curiós perquè va quedar tot arrasat, però a cada cantonada a Berlín es va decidir un genocidi. És que vull dir, a cada cantonada hi havia alguna cosa i com al final, diguem-ne, omples una cosa que està buida. No? Però sobretot l'omples amb tu mateix. O sigui, totes aquestes absències, com s'han omplert? Doncs amb les ganes que tenia a l'Offer de trobar, però no trobar veritats, no trobar números, no trobar una cosa que no sé quin nom té, que no són ni coses materials ni espirituals, està en un punt mig. És difícil d'explicar. Diguem-ne, diuen que hi ha dues maneres i diu que hi ha només una manera, diguem-ne, seriosa de llegir, que és rellegir. I la millor manera de viatjar és tornar als llocs. Vale? I el Offer ha tornat. No per ell, pels seus avantpassats. I ens és un joc d'absències i no absències estranyíssim, fascinant i innecessari. mhm. No sé si m'explico, és difícil Sí, de... sí, em fa pensar una cita d'un físic hongarès, i no recordo el seu nom, malauradament, però que va dir que la naturalesa creix per allà on és vulnerable. És a dir, no, els arbres no creixen on l'escorça ja és dura, creixen a la part de dalt, que és tova i flonja i verda, o jo què sé, un crustaci desenvolupa una closca perquè li venen a menjar per sobre. Llavors, on són més vulnerables és on creixen. Sembla que el que descriviu de Polònia és quelcom semblant. Aquesta absència és com una ferida que s'ha de guarir. Llavors ha de créixer quelcom per guarir aquesta ferida i això pot ser, doncs, en aquest cas,
la mirada maquillada de l'alcaldessa que has dit, cobrir-ho amb cosmètica, amb sigui nova construcció, oblit, o, com han fet els amics de Brama Grotzka, amb també omplir buits amb construcció, amb memòria, però en aquest cas posant la mirada en el passat. Ofer, què és el que buscaves en aquest viatge, però contrasta-ho amb el que et vas trobar? És a dir, què és el que buscaves i potser no has trobat i què és el que t'has trobat que no t'esperaves trobar? Mira, et diré que el que crec que és bo o he fet bé és no haver-me creat grans expectatives. Jo no em vaig obsessionar a buscar pel Google imatges, tal, a saber tot dels pobles, a totes les tragèdies que hi van passar. Em vaig mantenir com molt verge, si es pot utilitzar la paraula, no? De dir-ho també per deixar-me sorprendre pel que em trobés, no? De fet, la primera petició, o sigui, el, com ho diria, el lloc inicial per començar aquesta mena de recerques és el Jewish Historical Institute de Varsòvia, que hi ha l'arxiu genealògic més important de, de la vida jueva a Polònia de preguerra, no? I de la guerra. I allà la Samantha va enviar la informació de la meva família i van fer troballes molt importants, que ara en diré alguna perquè va ser de boda pell de gallina. Però jo li vaig demanar a la Samantha que no em passés per mail les troballes. Jo volia anar allà i amb la dona que em va rebre, que té un... Ostres, ara em sap greu no esmentar-la perquè és un nom polac complicat de pronunciar, volia veure in situ, no? Quines troballes havíem fet. Llavors, jo era una mica un llibre en blanc, no? Anem a veure què és el que ens trobem i que les troballes sobre el lloc siguin una mica també part del relat que després aprofitaré per escriure, no? Llavors, de nou, jo tinc molt poqueta informació d'entrada i, per exemple, et poso aquesta situació. Arribo al Jewish Historical Institute, per cert, aquest edifici estava dintre del gueto de Varsòvia, el terra de l'edifici encara està cremat. Bueno, el van deixar així perquè els alemanys van tirar còctels Molotov a dins l'edifici, no? És bastant impactant, i aquesta és la meva primera apropament, no? I allà em reben al departament de genealogia i m'obren, em diu la dona, la diré Carolina, però no es pronuncia així, em diu, ostres, però no has vist els documents? Si us li vaig enviar aquesta noia, a la Samantha, i dic, no, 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 volia veure-ho i trobar-m'ho aquí, no? I allà, clar, el que em trobo són moltes incongruències, informacions que no eren correctes el que havien apuntat me mare i el meu tiet en aquest document. Per què? Perquè ha passat una xoada pel mig. O sigui, un holocaust on s'ha destruït tot, inclòs documents, arxius o les memòries dels meus propis avis, que potser deien una data de naixement i m'adono que era incorrecte, que potser deien uns noms o que tenien certs germans i potser en tenien més o menys. Moltes coses. El primer que em trobo quan m'obre l'ordinador és una fitxa de l'Adela Frucht, que és la meva àvia, i allà veig, i és la fitxa de Zeilsheim, que és el camp de refugiats, on els meus avis es coneixen un cop després de l'alliberació, després que els americans entren, bueno, i Auschwitz és alliberat. Me àvia acaben allà a Zelsheim i en aquesta fitxa veig el nom, la foto i veig camp de procedència Stockholm, ara no sé si el dic bé, que és un camp de concentració. I a mi em balla, perquè dic, jo en el meu cap només tenia present que me àvia havia estat a Auschwitz. I li pregunto a ma mare i dic, escolta, mama, que m'he trobat amb això, que l'àvia venia de Stockholm. I em diu, ah, no, no, sí, clar, en el document de Yad Vashem en veritat esmenta altres camps i tal i qual. I dic, jolín, i llavors ma mare ho corrobora i rellegeix el document que està escrit en hebreu a mà i a mi em costa de llegir aquesta tipografia de l'hebreu tan mal escrit i tal. I la meva àvia ha estat no a Auschwitz, sinó a 6 camps de concentració d'extermini. I me Ostres. n'adono que d'aquests 6, a 2 han coincidit els meus avis. No probablement al mateix moment,
però un és Plaszow, que és el famós camp de concentració a Cracòvia que apareix a la llista de Schindler, perquè la fàbrica de Schindler, de fet, està a prop, no hi vam anar. I l'altre és Budzin, que està al mig del no-res, i allà, bueno, moltes coses, no? Ens hem trobat, però en la visita a Butzin me n'adono que la meva àvia també hi ha estat allà, a part del meu avi. El meu avi, en total, va estar a 13 camps de concentració i extermini, es diu aviat, entre Polònia, Alemanya i França, o sigui, imagina. I en allà, a Butzin, molt probablement, llavors, els presoners treballant en una fàbrica d'armament i en allà anant a buscar aquest lloc amb el Plàcid i la Samantha, perquè, a diferència d'Auschwitz, a Butzin no hi ha res, hi ha molts puestos que no hi ha res. Se sap que hi ha un petit memorial en un lloc, ens costa de trobar, l'acabem trobant i res, hi ha un maguem de vida allà penjat amb quatre, com es diu, alambrades en català? Bueno, Filferros. Ferros. amb filferros, sí, que escenifiquen una mica, no?, els perímetres del camp. Però en allà voltant acabem intentant buscar aquest lloc, acabem arribant en una fàbrica, la Samantha fa una foto i de sobte ens venen uns guardes ràpid a demanar que eliminem la foto, no? Per què? Ostres. Perquè en allà segueix havent una fàbrica d'armament, no? I es segueixen fabricant projectils, no sé, Ostres, que haig bo. de llegir-ho bé, de tancs o vés a saber 120 què. mil·límetres. Que bo, que bo. Clar, Mira, els ecos que esmentava el Plàcid abans. bueno, Les i capes. d'aquestes n'hi ha un muntó, que algunes semblen quasi escenificades, però no ho són. I faig un petit parèntesis, mentre faig aquesta recerca, clar, aquí estem a tocar d'Ucraïna, no? I estàs pensant, ostres, en aquestes condicions, a menys 16 graus, aquí hi ha nanos fotuts de trinxeres fa 4 anys resistint la invasió de l'exèrcit imperial rus. I mentre tu estàs fent això et queda a la vora, no? Llavors, en resum, no?, el que deies, no m'espero res, i em trobo tot, perquè em trobo moltes coses molt valuoses. O sigui, jo aprenc en aquest viatge dades importants que em trobo a arxius, amb partides de naixement, amb partides de camps de concentració i d'extermini, que em donen pistes dels moviments on han estat, com han estat els meus avis. També la paradoxa, Pol. Parlàvem abans de que, clar, aquest territori, Polònia, ha estat no, dominat i repartit entre uns i altres. El que vol dir que em trobo partides de naixement dels meus besavis escrites en rus, em trobo documents amb ídix escrit a mà, em trobo documents dels meus avis. Un document brutal que em trobo al Jewish Historical Institute és el document de presoner del meu avi a Flossenburg, a un camp de concentració a Alemanya, on surt la firma del meu avi, el Castor Esquerra, a mà, i a mà dreta la firma del cap de les SS amb un segell, amb l'empremta de les SS, posat Uau, al mateix nivell, no? És molt impactant, això, visualment. molt bé. És com... Sí, fixa't que quan me'l va ensenyar la primera nit o la segona a l'hotel, d'això, li vaig enviar a la Rosa Sala Rose. Mhm. I vaig dir, Amb qui tradueix-me vas coescriure el Marquès i l'Esfàstica, oi? l'Esfàstica, que és germanista, viu a Berlín. Tradueix-me la tal. I res, és meravellós, perquè en 10 minuts ja em va localitzar qui era l'home de la signatura que Brutal. signava al costat de l'avi de l'Ofer Ostres. i la trajectòria que va tenir, que va portar aquest camp del 38 fins al 45 i el cabron es va salvar de totes les esquemes i el 63, no sé per què el fan declarar, i ell fa una declaració de què feia exactament en el camp. No? I ara sabem, perdona, una de les coses més... A mi m'obsessiona molt al final dels botxins. Com va acabar, no? I no sé quin camp era que... no, el llibre que ens vam comprar de l'operació... És a dir, que els alemanys que van dissenyar, per això es tenia que fer un bon disseny de trens, no? Diguem-ne, de xarxa de trens. Els que van portar tota la xarxa de trens a Polònia
de l'extermini, aquests es van salvar tots i després de la guerra van treballar en els trens de la República Federal d'Alemanya. Mhm, mhm. Plàcid, tu com a observador extern en aquest viatge, quina impressió creus que tenien els polonesos locals no jueus de vosaltres quan us apropàveu als llocs a investigar? Ostres, és difícil perquè els tres teníem un aspecte totalment diferent. Clar, és que Totalment un diferent, català, una mexicana Una i mexicana i aquest tal. volat. I jo suposo, mira, és que, bueno, suposo que es pot dir Ofer perquè ja ho vas explicar al Parlament, lo d'aquella dona que ens va dir Hitler Sí, tenia sí. por i tot això. Explico tu i després explicaré jo. Sí. Explica tu. Estem, bueno, un dels punts del viatge a la memòria és arribar a la plaça Lipava, a Lublin, on van organitzar la deportació, bona part de la deportació de jueus de la regió de Lublin. El Plàcid es referia ara de l'operació, és l'operació Reinhardt, Reinhardt. Sí. o sigui, a Lublin, del lloc on ells són de poblets, però a Lublin és on s'organitza el buidatge de Polònia de jueus. Això és molt important a tenir en compte. Això es diu Operació Reinhardt i és molt important tenir-la en compte. Llavors, anem a la plaça Lipava. Perdona, i es va organitzar des d'un edifici que ara és una escola i no hi ha cap placa que ho digui. Sí. A la foto d'aquest llibre, per cert, me'l va comprar el Plàcid i me l'estic llegint per prendre punts. Quin llibre? És un llibre d'un historiador... hòstia, ara no el tinc aquí. El vam Espera, que comprar a la l'agafaré. llibreria de Maidanek. Mhm. Sí. Per anar a buscar el llibre pels Sí, sí, oients. sí. No, ja que l'esmentem perquè està molt bé i és una feinada. Es Ostres, és diu un llibre. L'Holocaust in the General Government of Nazi-Occupied Poland, no? L'Holocaust en el govern general de la Polònia ocupada pels nazis. Mira, Pol, aquest és l'edifici. Clar, aquí a la foto aquesta tu no ho veus ara, però hi ha banderes nazis i de les SS, no? I aquí aquest edifici es va gestar tota aquesta merda, no? I ara, clar, hi vas allà i no hi ha res, no hi ha ni una placa És una escola, dieu. Una És una escola escola de... d'una facultat de dret. Sí, sí, Ah, tal ah. qual, tal qual. I doncs aquesta senyora que s'us va apropar, qui era? Sí, i vale, sí, estava donant aquesta anècdota i li passo la paraula al Plàcid. Arribem allà a la plaça Lipava, on va arribar el meu avi i molts jueus del seu poble, on va començar la deportació, com deia, hi ha una placa memorial, i només arribem allà, el Plàcid comença a fer un vídeo i jo trec la llibreta per prendre punts i tal, i ens ve la dona aquesta, i com vaig dir en el discurs al Parlament, ens mira amb mirada diabòlica, assassina, i em diu, mirant-me als ulls, dient Lublin és massa jueva, Hitler era bo, i diu, fuck it, i em fa així Es va passar el dit pel coll. es va passar Sí. el dit pel Però coll, no? era una zona molt transitada, eh? Vull dir, no era un Sí, lloc sí, allí. clar, I, el lloc cèntric, a la plaça Lipava ara hi ha un dels principals centres comercials de la ciutat, no? però I a mi el que d'això és... El que em pregunto, que és relacionat amb la pregunta que feies, Pol, clar, això ens passa en la primera placa que llegim d'aquest viatge. Ostres. Saps què vull dir? Llavors Són dius, tan és sorres. casualitat? No. Vull dir, hem trobat a la dona entre... He de dir que no és el primer cop que sento gent que ha anat a fer un viatge de memòria a Polònia i que s'ha trobat comentaris antisemites cridats així obertament pel carrer. Sembla ser una cosa que passa, com que a sí. Polònia Sí, però l'antisemitisme ostres, aquest que és et passi la bastant... primera placa que et poses a llegir. Saps Sí. què vull dir? Llavors, clar, és una paraula molt... És una pregunta molt... que la resposta... és a dir, perquè ja ens vam trobar polonesos meravellosos. Clar. Saps què vull dir? Llavors, jutjar, dius, bueno... És difícil de respondre aquesta pregunta. És difícil. Ja. Clar, és que sembla, pel que descriviu, que Polònia té com sentiments trobats sobre el seu passat. No ha fet una feina de reconciliació amb el passat com ha fet Alemanya. Llavors, aquesta divisió entre la població, entre els que volen fer reparacions i els que encara potser n'estan orgullosos o ressentits o el que sigui, deu ser Però jo molt també gran. potser sóc una mica dur, però Alemanya al final ho va fer perquè no va tenir més remei. Vale, perquè per mi és tan responsable Àustria com Alemanya. Ho ha fet Àustria?
Sí, Àustria no ha fet res, no? No, no diré que no ha fet res, però vull dir, no ho ha fet amb la intensitat dels alemanys, crec. Correcte, correcte. Um, com que ens queden uns 10 minuts, tinc dues darreres preguntes pels dos. Podeu anar alternant-vos les respostes. Primer, voldria que els dos em compartiu una imatge, un petit detall que no deixeu de recordar des de que heu fet aquest viatge. Ofer, dispara. És que un és impossible, és tot, però com està bé també parlar de lo bo, i ens hem de quedar amb lo bo, bueno, una actitud potser, que és la meva i és compartida pels meus companys de viatge, que és una cosa que faig a cada lloc, és plantar-me, intentar somriure i fer-nos una foto, no? Com per dir, aquí estem, no? Fills de puta, saps? Vull dir, hem guanyat, no? De fet, el moment més que ja em va costar tot i... Mira, sí, un moment, perquè també implica l'altre interlocutor. Ah, el Plàcid, durant tot el viatge, m'ha anat filmant, el Plàcid i la Samantha, filmant trossos on anava llegint part de les memòries del meu avi. Llavors, anàvem a tal puesto i llegíem el que deia l'avi de tal puesto. Podeu imaginar les calamitats, no? Ara no les recitaré. Eh, pues sí, mira, un moment, el moment final. A Auschwitz, el Plàcid em foten allà, diu, ho fotem aquí a les vies del tren a Birkenau i tal, i em va gravar i començo a dir no sé què i no puc parlar i m'ensorro i començo a plorar perquè no puc més, no puc més de tot, saps? I també de la pròpia intensitat del nostre viatge, no? I en aquell moment ve el Plàcid i em diu el que jo també dic, no? De dir, heu guanyat, saps? I m'ho repeteix, no? I al final m'acabo calmant i... No vaig gravar res més perquè al final el vídeo que ja ho diu tot, no? Però sí, aquest és un dels moments, però n'hi ha de molts altres, no? El moment d'estar dins la sinagoga, Bihawa, jo, em coneixeu, no sóc creient ni res, però i t'ho vaig demanar a tu, Pol, de fet, de dir, hòstia, dona'm una... Quina pregària seria més idònia, no?, de dir aquí en honor del meu avi, que el meu avi sí que era religiós, d'una família ultraortodoxa, de fet, però després de la Shoah va perdre, va deixar... Molts supervivents van considerar que Déu els va abandonar, no? Llavors, és de suposar que el meu avi i la seva família resaven en allà. Llavors, un moment molt emotiu per a mi va ser fer el que el meu avi feia en allà, no? I fotre'm entre aquelles quatre columnes, que a part són molt particulars, mai havia vist una sinagoga així, i es veu que era un estil bastant habitual en aquesta regió, i fer aquesta plegària. I així moltes, és que em penso en cada situació i cada una és emotiva, i això és el que intentaré transmetre en el llibre, perquè al final el llibre, i de nou, potser m'ho has preguntat abans, però no és reconstruir-ho tot, ni explicar tota la Shoah, ni explicar Auschwitz i tal. El llibre és el... De fet, una cosa que em va dir el Plàcid, no? Vull dir, estem escrivint un llibre en present... Vull dir, aquest propi viatge estem escrivint el llibre, no? I és així, i és el que intentaré Plàcid, cursar. una imatge que tu recordis? Jo em quedaria amb els meravellosos pastissos que ens van fer els de l'associació. Quin nom tenia, la de Janov Lubelski? La... Associació de... té un nom molt, molt, molt graciós i carinyós, no? Associació del Banc del Diàleg de Janov Lubelski, una cosa així, la traducció, perquè davant de l'antic cementiri jueu, on van trobar làpides trencades, aquesta associació, que són polacs, Pol, per cert, no jueus, aquests són justos entre les nacions, van posar un banc del diàleg, no? I allà famílies que han tornat, com jo, que de fet jo ho faré, han posat una placa en memòria de la família. T'estava referint a aquesta gent, Plàcid. Sí, Ah. els pastissos aquells que ens van fer meravellosos. Uh, I després una cosa que també, abans he dit, m'obsessiona al final dels dolents. No? Una història... Quin era el camp aquell del ram de flors i el passadís? Belzec. Belzec. Allà t'expliquen històries, hi havia allà només se sap què va passar allà, perquè era un camp relativament petit, assassinaven allò
industrialment per un parell que es van escapar i per un oficial alemany, un alt oficial alemany, que en veure allò va començar a passar informació al Vaticà i als aliats. Dient, escolti, està passant això. I ens vulguis o no, jo sempre em pregunto, tots els soldats alemanys, què devien pensar? Jo crec que devia haver-hi un índex de suïcidi alt, alguns van acabar malament, perquè, clar, molts eren alemanys que portats en allà, no? Però em va, ostres, allò que et despertes, què fa el ciutadà, diguem, normal, en veure això, clar, si es pot dir normal, un alt oficial nazi, no? Però arriba un punt que dius, ostres, no, és que no, és que no. I el tio passant d'amagat informació als aliats, al Vaticà, i al final de la seva història acaba a França, l'agafen els aliats a França i se suïcida. Abans ell podria perfectament haver-se salvat i, escolti, mira, jo vaig passar informació i tal, però al final es suïcida. Però, bueno, es va suïcidar el Primo Levi. És a dir, el que passa per l'interior de cada persona, que és tremendo, la seva àvia. Estaven refugiades diverses famílies en un bosc i ara hi ha un monument, però no se sap exactament si era el bosc aquell, però ella va buscar menjar i quan torna veu a tota la seva família i a les altres assassinades a trets. No, clar, què passa per l'interior de cada persona, m'explico, que és testimoni, que és víctima, que és botxí, però alhora diu no ho pot suportar. I llavors, tot això fa una intensitat que, vulguis o no, en el paisatge polonès es respira. Hi ha alguna cosa, una cosa en allà. Última pregunta. Què heu après l'un de l'altre? Què hem après un de l'altre? Ostres. Res. No, mira, menys del que sembla, perquè jo l'Ofer, diguem, ja el coneixia. Però, bueno, diguem-ne que el moment més emotiu és quan ell no va poder parlar a Auschwitz i va plorar, i llavors jo no el vaig deixar de filmar, el vaig seguir filmant, perquè el podia haver deixat de filmar i abraçar-lo. No, jo el vaig seguir filmant conforme anava gestionant aquest plor, no? I al final la Samantha el va abraçar, però en aquell moment, no sé, vaig pensar, hi ha tantes paraules en aquestes no paraules, en aquest plor, i després, quan el vaig abraçar i li vaig dir, heu guanyat, i quan dic heu guanyat no em refereixo a cap batalla de cap exèrcit, és quelcom més gran. No? Molt bé, Plàcid, aquest moment Claude Lanzmann. Ofer, tu què has après del Plàcid? Ostres, aviam, no havíem viatjat mai junts, de fet. O sigui, fem més disclosures. O sigui, bueno, us estimo molt els dos, ja ho sabeu, però el Plàcid, no sé per quin motiu, bueno, suposo que perquè li caic bé, però em va fer el Plàcid i la Maria Salicru, a la qual també estimo molt, em van fer padrí de la seva filla. O sigui, és un detall més. Per tant, o sigui, ens coneixem molt i hem estat molt junts en els últims temps, però crec que no havíem viatjat mai junts. O sigui, hem fet moltes coses, però per aquí. Llavors, el que sí que he après és una cara que és la que no havia vist, que és aquesta professional, per així dir-ho, no? La manera de treballar, i a part aquí l'he vist a més d'una manera molt alliberat, perquè ell no anava a fer el seu reportatge, sinó anava a acompanyar-me a mi, no? A fer-me de guia espiritual, coach, mentor, tot, no? Llavors, per mi ha estat molt bo tenir-lo aquí, saps? Flotant, perquè ell veia el Plàcid veu coses, o sigui, s'hi fixa en coses que ningú s'hi fixa, evidentment jo tampoc. Llavors, tenir-lo a la vora amb aquesta capacitat de diagnòstic que fa, de mirar... Això que et deia de l'alcaldessa de Bijau, doncs com aquesta hi ha desenes, no? I ho veu, t'ho diu, i a part t'ho diu 10 cops, perquè ho apuntis, ho gravis i tinguis present, perquè això és un detall
eh, sensual, important, que dona joc al relat. I al final jo he pres molt d'això, perquè al final, escolta, aquesta història, de nou, ja sabem el que va passar a l'Holocaust, ja sabem que és una gran merda i tal. Ara el repte és com l'expliquem, com el fem vigent. I doncs el que he après molt d'ell és això, com mirar les coses, com connectar el passat amb el present, no? Però sense ser agosarat ni exagerat, no? De dir, ostres, trobes un detall important, fixa't en això, no? I això, i bé, tot, i la generositat, no? D'algú que para la seva vida per venir una setmana amb mi, fotent el seu temps i els seus diners i tot per fer això, jo crec que ho diu tot Mm. d'algú. O sigui, la generositat no me l'ha descobert, jo ja sabia que ho era de generós, però sí, he après molt i amb el Plàcid i la Samantha i tothom que ha estat part d'aquest viatge vital, que ja et dic, jo surto que em sento diferent, i ara el repte és pair-ho, el repte és escriure-ho, no? I ja et dic, no em vull liar molt, no és un llibre d'història com aquest que t'he ensenyat, ni tants altres, sinó és fer aquest recorregut, sí que una mica està pendent d'una font o l'altra i citar-la degudament, però fer una cosa àgil. Tenim més viatges per endavant, que seran apassionants. El Plàcid té moltes ganes d'arribar a Israel, perquè hi ha detalls en allà també molt importants. Per tant, espero que tot plegat es pugui fer aviat i bé. I Bueno, res, molta merda amb sí. l'escriptura d'aquest llibre. Aquest ui que descrius del Plàcid es veu perfectament en els seus llibres i per això recomanem als oients llegir-los si no ho han fet encara. I estem molt contents de tenir-lo aquí avui amb nosaltres. Gràcies, Plàcid, per haver-nos acompanyat en aquest capítol. Gràcies per haver acompanyat a l'Ofer a Polònia. No, sí, per mi ha I, estat un privilegi, eh? Bueno, per cert, el Plàcid l'he salvat jo anant a comprar roba tèrmica, perquè vaig arribar el primer dia a Varsòvia i li vaig dir, tu, això no és una broma i estarem molt de rato fora. I a part, clar, quan estàs a Varsòvia tens fred, et pots fotre en un cafè, però estàs a Belzec, a la frontera amb Ucraïna o no sé on, allà no hi ha on fotre. Llavors, el regal de tornada que li vaig fer al Plàcid és comprar roba tèrmica i unes botes a prova de temperatures de menys 15 graus que li van donar aquest confort i caliu per poder-me assessorar Bueno, Ofer, degudament. quasi ben moro enfonsat a la neu buscant aquelles tombes jueves i a sol va ser... Sí. A Krasnik, de debò, és que clar, tot això Pol no ho hem esmentat, però és que hem recorregut Polònia coberta de neu i amb menys molts graus, el qual ho feia tot més tètric i difícil a vegades. 1.080 quilòmetres, eh? 1.080 quilòmetres en 5 dies. Déu meu. Sí, sí. I això, quasi perdo el Plàcid enterrat a la neu, però per sort l'he recuperat i el tenim ja de tornada a Caliu de Sabadell. Barcelona. Sí. Bueno, Així. fas la despedida, Ofer? Sí, doncs bé, gràcies de nou al Plàcid, gràcies a tu, Pol, per conduir aquesta conversa i com sempre, doncs, agrair als qui ens seguiu, als qui ens escolteu, recomaneu, i si us agrada a la IAM i el que feu, doncs benvingut serà el vostre suport. Podeu fer-vos subscriptors al nostre perfil de Patreon, ho podeu fer gratis o aportant els calés que us sembli bé i bé, seguirem endavant. La setmana que ve tornem amb l'actualitat, Pol, perquè hi ha molts temes que se'ns queden i per Sí. cert tenim també moltes preguntes acumulades de l'audiència i dels subscriptors que volem revisar i que no ens oblidem, per tant prenem nota de tot plegat. Així que ho deixem aquí. Gràcies, Plàcid, gràcies, Pol, i Shabbat Shalom. Fins la Shabbat propera. shalom.